bonne journée à toutes et toutes. Nosaltres som els presentadors i presentadores del programa de la televisió de Porreig. Som els nens i nenes del cicle mitjà de l'escola de Flint Mata. Us donem la benvinguda al nostre primer programa de temporada, El món dels planetes. Serà un concurs amb preguntes sobre l'univers i el sistema solar, projecte que estem treballant. A més, ja sabeu que sempre al final del programa tenim la secció de recomanació de llibres. Vinga, comencem! Què forma el sistema solar? El sistema solar està format per 8 planetes, que són Mercuri, Venus, Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. Una gran estrella gegant, que és el Sole, satèl·lits, cometes i estrelles. Us donem la benvinguda altra vegada al nostre programa, El món dels planetes. Comencem la segona ronda del concurs amb canvi de concursants. Quin és el planeta més calent del sistema solar? Mercuri. La seva superfície pot arribar als 427 graus. Quin és el planeta més fred del sistema solar? Neptú. La seva atmosfera és d'una temperatura mitjana de 220 graus sota zero. Queda una gran aventura en miniatura. Ens ha agradat perquè hi ha diferents personatges divertits i va bé de llegir. I per últim us hem de dir que moltes gràcies per veure'ns i ens retrobem al pròxim programa. Moltes gràcies. I recordeu que som